Bon dia, agrair la presència de tots vosaltres i crec que ens hem de felicitar tots i totes. Jo crec que és important poder fer una assemblea com aquesta on celebrem que som de nou la primera força. La primera força al Vallès Oriental Maresme, Osona, Bormaros, no? Vallès Oriental Maresme, Osona, la primera força a Catalunya i la primera força al conjunt de l'Estat. Crec que val la pena que això ho posem en valor perquè, pel que vol dir. No? Per tant, hi val la pena que nosaltres ens ho reconeixem a nosaltres mateixos. No ens ho reconeixerà ningú. Ser el primer sindicat en aquests moments a l'Estat, a Catalunya, a la comarca, és important. I és important en un context difícil, en un context de dificultats. Ara estem en un moment on no es tracta ja només de resistir, no es tracta només de defensar drets, es tracta de recuperar allò que hem perdut aquests anys i es tracta de recuperar també, de construir nous drets. Hi ha certament símptomes de recuperació econòmica, hi ha creixement econòmic, però és un creixement econòmic molt feble i molt incert. És incert perquè depèn d'un context internacional complicat. Però tot i aquestes febleses, hi ha recuperació econòmica i hem d'aconseguir que aquesta recuperació econòmica, que aquestes dades macroeconòmiques positives arribin a la gent. Perquè si és cert que hi ha una recuperació econòmica feble i incerta, el que també és cert és que la crisi social segueix viva. Avui la pobresa i la desigualtat segueixen instal·lades a la nostra societat. Hi ha un 25% de la població que està en risc de pobresa, que està sota del llindar de la pobresa. Hi ha pobresa en aquesta societat i bona part de la pobresa s'origina en el treball i la que no s'origina en el treball és derivada d'unes febles, d'unes inútils també polítiques de protecció social. Per tant, tenim una situació de crisi social que necessàriament haurem de combatre i haurem de combatre en els orígens on es produeix aquesta crisi social, en aquesta reforma laboral que la provoca, en aquestes polítiques públiques que la generen. No? Però clar, si el context econòmic és el que és, feble i incert, tot i que hi ha recuperació econòmica, si la crisi social segueix instal·lada, malauradament la situació política tampoc és la millor de les possibles. Cal que seguim exigint que en el debat que s'està fent en aquests moments a nivell estatal per la configuració del nou govern, el que cal és definir quines són les polítiques que donguin respostes a les demandes concretes que els treballadors i les treballadores fa anys que estem posant al carrer. No ens importa, no volem qualsevol govern, volem un govern que doni respostes a les nostres demandes, a les exigències que com a treballadors tenim i així jutjarem el govern que realment surti. Per tant, nosaltres hem d'estar molt a sobre de les polítiques que es fan en aquest país aquests propers mesos per garantir que les polítiques donen aquesta resposta concreta en termes de les demandes que els treballadors i treballadores estem exigint. La reforma laboral i l'encausament dels sindicalistes que han participat a la vaga vol, evidentment, atacar la llibertat sindical, la capacitat que tenim els treballadors a organitzar-nos per defensar-nos, per aconseguir nous drets. Sindicalisme, hem d'estar aquí reclamant també la derogació de l'article 315.3 del Codi Penal que ens garanteixi plenament l'exercici del dret de vaga sense saber que no podem ser encausats criminalment com està passant ara. Però també hem d'exigir la derogació de la llei Mordaza que pot posar dificultats al propi exercici de l'acció sindical, al propi exercici de la resistència social que ens corresponen als sindicats. No? Per tant, tenim feines a fer en aquest context. Vosaltres sou els delegats i delegades dels vostres companys. Vosaltres sou part d'aquests 20.000 i escaig delegats i delegades de Comissions Obreres de Catalunya que hem triat en aquestes eleccions sindicals, dels 100.000 aproximadament que el conjunt de l'Estat s'han triat per Comissions Obreres en aquestes eleccions sindicals. Som el primer sindicat a bastanta diferència, a més de 2 punts de diferència, quasi 3 punts de diferència del segon sindicat. Res més, acabo felicitant-vos, agraint-vos la feina feta, agraint-vos el compromís que heu demostrat acceptant ser delegats sindicals, el compromís que heu agafat amb els vostres companys i companyes i desitjant que la força que hem acumulat Comissions Obreres en aquestes eleccions sigui la força més útil per fer avançar les condicions de treball, les condicions de vida dels treballadors i les treballadores de Catalunya, del conjunt de l'Estat i, evidentment, també de la Unió Europea, que això en parlarem un altre dia, però que l'hem de canviar a fons. Res més, moltes gràcies i visca Comissions Obreres.